Maçanet de la Selva vol millorar l'accés a l'habitatge del municipi i a partir d'ara treballarà amb Fundació Sergi per tal de pal·liar els dos problemes que afecten aquest àmbit: la manca d'oferta de lloguer al nucli del municipi i les ocupacions d'habitatges de les urbanitzacions, amb un augment des del 2011. Ajuntament i Fundació ja han començat a col·laborar per tal de desenvolupar dues línies de treball. Fer un inventari de tots els habitatges buits que hi ha, saber de qui són les propietats, doncs, per poder anar-hi a negociar, i la segona és totes aquestes parts o totes aquestes famílies que tenim ocupant vivendes, que en aquest cas són d'aquests fons voltors, poder arribar a fer un lloguer social, no? Perquè moltes d'elles són famílies que ja estan treballant i que estan intentant establir un contacte amb aquests fons per poder fer un lloguer, no? I es troben que a l'altra banda no hi ha ningú. La qüestió de les ocupacions relacionades amb activitats il·lícites preocupa especialment a l'Ajuntament per la imatge negativa cap a les urbanitzacions. Igualment, en el cas de les ocupacions fetes per famílies per necessitat, preocupa l'actuació dels fons voltors davant la manca d'oportunitats de lloguer cap a aquestes famílies. Aquestes cases estiguin desocupades i siguin d'aquests fons voltors i només ho posin a la venda, el que ens passa és que si no són ocupades per famílies, són ocupades per màfies, per xarxes, que en les quals doncs, les adapten per fer-hi plantacions de maria, etc. No? Ens punxen la llum, punxen l'aigua, i llavors treure tot aquest entramat ens costa molt, perquè són delictes que són considerats lleus, que estan en molts espais i que, per tant, quan hi actua el jutjat sempre és molt tard. Una de les altres preocupacions del municipi en relació amb la manca d'habitatge és la falta d'accés dels joves a un lloguer assequible, el que provoca que molts se'n vagin del poble. Per això volen augmentar l'oferta d'habitatges i una de les accions serà assegurar garanties als propietaris que actualment no tenen la suficient confiança per llogar els seus pisos.